Necessitem ajuda. per continuar aprenent. Per continuar ensenyant. La llengua és important. L'alfabetització és important. El català és important. Fem aquest vídeo per demanar el vostre suport. Des del 2016, a l'associació DOTA lluitem perquè les dones migrants tinguin millors condicions de vida gràcies a l'ús de la llengua. Hem acompanyat més de 600 dones en aquest camí d'empoderament cap a la igualtat d'oportunitats. Necessitem llegir, necessitem escriure, necessitem parlar Necessitem entendre. Necessitem calcular. en català. Moltes d'aquestes dones no estan familiaritzades amb els processos d'aprenentatge habituals. Per això, des de DOTA, prioritzem metodologies innovadores basades en el cos, l'afecte, l'experiència i la creació artística. Volem llegir, volem escriure, volem parlar, volem entendre, volem calcular en català. El nostre projecte es desenvolupa gràcies a 3 activitats complementàries. Classes d'alfabetització i de llengua, art i conversa, moure's, cos i llengua. Necessitem i volem Llegir, escriure, Parlar. entendre, calcular. En català. per formar part del nostre barri, del nostre poble, de la nostra ciutat. Per viure dignament, plenament. Ara estem vivint un moment difícil perquè hem rebut menys ajuts econòmics, però no volem aturar les classes. Necessitem el teu suport. Pots fer un donatiu a través de l'enllaç que tens aquí sota o mitjançant la nostra pàgina web. Moltes gràcies de tot cor. Estudiar, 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 estudiar.